Hola, Juliol! Quina lua! Sàndwich! Ai, m'has corrent! Sí, toma ja! Xin, xin! Yeah! Sí, visca! Sí, estic borratxa! És com... Hola, Juliol! Hola, nois! Què tal? Una cosa, no havia fet introducció del juliol, m'he oblidat completament. Bueno, us poso un moment, vaig a fer la introducció. Estem a dia 3 de juliol. Ara mateix em dirigeixo al gimnàs. És per la tarda. No m'agrada molt anar al gimnàs per la tarda, però en plan, són els únics moments que puc anar. Llavors, intentaré anar al gimnàs tranquil·lament amb aquesta calorassa que fot. Tinc ganes com de fer un juliol com... No sé, en plan, aquests últims dies he estat una mica així com més xof, més pensativa, més xof, I don't know, en plan, workeando molt al cervell, llavors vull estar tranquil·la, no sé, vull fluir, vull estar relaxada, vull estar tranquil·la, bàsicament. Llavors, començo aquest mes preocupada per l'Erasmus, perquè de veritat, és que ara ho tenia aquí en plan l'ordinador mirant, literalment m'he llegit tots els correus perquè em fa por deixar-me alguna informació, però en plan... És tan difícil, en plan, no m'ho poden posar més fàcil de... Jo dic, sí, vull marxar a Erasmus, sí, clic, vale, t'ho acceptem, vés-te'n, ja està! Per què ha de ser tan difícil? No ho entenc. Bueno, ja està. Estic ni bé ni malament, I ja està, però aquests dies estarà el Juli, el juliol, tinc ganes, passar calor, suar, al final, això és una sauna... Bon dia, nois. Estic a l'aeroport, són les 6:30 del matí. He arribat aquí a les 5:55. He sortit de casa a les 5:15. M'he despertat a les 4. Saps? Anava tirant enrere. No, a les 4:05. Però perquè volia preparar-me el burrito, volia fer-me la crema de cara i tot això, per anar tranquil·la. Però m'he despertat a les 4, així, en plan, he obert els ulls i dic, oh, super desubicada, en plan, què? On estic? En plan, òbviament estava a la meva habitació, però vull dir, m'he despertat com, per què? I us dic, calla, hòstia, que tengo un vuelo. I llavors m'he despertat, vale, ok, let's go, venga, comença. Però uau, i està patada gent, on va la gent? Me pregunto. No sé. Bueno, ja està, i ara estic esperant a que embarquem. Crec que ja en començat a embarcar, però és que hi ha molta cua, llavors, de què serveix? Bueno, ja està, això, que us aniré dient. Me'n vaig a Tenerife, a veure la Júlia. Estic molt emocionada.
bon dia. Avui és el meu últim dia a Tenerife. I estic contenta. A més, estic contenta, estic tranquil·la. Estic esperant a que la Júlia i les meves amigues es despertin, però chill. Aquests dies han sigut guais, crec que m'he posat morena. O sigui, no ha fet sol, no ha fet molt de sol d'allò de que dius uf, em moro de la calor. Ahir sí, l'únic dia que va fer com sol, d'allò que em poso negra. Us vaig ensenyar el que hem fet. El primer dia vam anar com en una platja, merda, és que no sé com es diu, però en plan vam anar a una platja que era com superverda, amb la sorra negra, no sé si es veu. O sigui, ja, quan vaig arribar, clar, és que jo vaig arribar a les 10 del matí, llavors tipus, va venir a buscar la Júlia, la meva amiga, i ja vam agafar el cotxe d'alquiler, que per cert, o sigui, era de marxes, i són unes marxes que jo mai havia agafat i, nois, em va costar moltíssim agafar aquell cotxe, o sigui, estava super insegura, però ja estava chill. Però és que va ser tan graciós, perquè és que no sabia ni posar marxa enrere amb aquell cotxe, ho vam haver de buscar per YouTube. És igual, la qüestió que vam anar en aquesta platja, que era amb la sorra de color negre, mira aquí, amb la Júlia, la meva amiga. I llavors, què més vam fer? Bueno, res, vam dinar allà, o sigui, perquè a més, o sigui, a Tenerife, a la part nord, a la part del nord, hi ha com molts núvols, o sigui, hi ha com, poden haver-hi de com molts núvols, en plan, hi ha com li diuen aquí, microclimes, que tu de cop, es pot posar a ploure de cop i poden haver-hi núvols, però al cap de 2 minuts, ja està, ja s'ha anat, ja sol. I llavors, quan estàvem anant a aquesta platja hi havia molts núvols i feia una mica mal temps a la pluja i va fotre un sol increïble després. Llavors, raro. O sigui, raro no, però en plan, uau. Llavors vam anar a casa... No vam anar a casa. Vam directament... sí, vam anar a buscar un poke bowl. O sigui, estava superbo i vam anar a veure-ho. En plan, vam anar... És que no sé com es diu. És un lloc molt famós. És que no sé com es diu res. Us aniré posant els noms, li preguntaré a la Júlia. I vam anar a veure la posta de sol que es veu com per sobre els núvols. En plan, mireu. No sé si es veu. Sí, és com al costat del Teide i en plan hi ha els núvols i tu veus per sobre el sol com baixa. I llavors ens vam agafar un pokeball cada una i estava tremendo. Li vaig fer una foto perquè estava superbo. Era amb tonyina, o sigui, jo li vaig demanar amb quinoa. També tenia les algues aquestes, que no sé com es diu, edamame, pot ser? No, edamame són... És igual. Ceba... com es diu? Ceba crunchy, la ceba... Ostres, no sé com es diu ara. És igual. Llavors ceba normal, crua, mango no sé què, o sigui que era com mango superdolç, boníssim, guacamole, una salsa de peix, crec que era estava boníssima, i tonyina com marinada amb algo raro. I ja està, estava tan bo. I clar, mirant allò mentre veiem la posta de sol. O sigui, increïble. I ja està, vam arribar a casa tranquil·lament. Llavors, el segon dia vam anar a un charco. No, vam anar a 2 charcos pel Martí. Un es diu Charco Verde. No, primer de tot vam parar com a mig esmorzar en un bar que tenia vistes que es deia El Mirador, que pillava de camí i en plan supermaco. O sigui, bueno, us posaré la foto, però en plan, es veien les vistes i era supermaco. I després vam anar a 2 charcos, que un es deia Charco Verde, i l'altre que està al costat, que és superfamós, que ara no me'n recordo com es diu, òbviament, però en plan, maquíssim, i em va agradar molt. No feia molt bon dia, no feia sol, feia núvol, però hi havia com una mica de ressol, que en plan estava good enough, saps? Estava perfecte. I no feia tanta, en plan, no feia calor, llavors, increïble. D'aquests 2 charcos vam anar a un guachinche, que és com es diu, taverna d'aquí? Bueno, no sé, són com bars, tavernes típiques d'aquí. I ens vam demanar queso asado, que és com lo típic, ens vam demanar també, és que no me'n recordo, queso asado... És que no me'n recordo els noms, però bueno, unes croquetes amb mitjada, pot ser? O sigui, de mitjada, també ens vam demanar com unes albòndigues, perquè clar, o sigui, la carta eren coses típiques i de fet ens la va dir en veu alta la senyora i nosaltres havíem d'escollir saps ho va dir com tota en veu alta, com una llista, i nosaltres les croquetes, no sé, en plan, no. Ens hem demanat les albòndigues també i mitja
pota de porc amb salsa de xampinyons, que estava boníssima. I de postre ens vam demanar una cosa també boníssima que no me'n recordo com es diu. Vale, llavors a la tarda vam anar a Santa Cruz de Tenerife i vam anar com en un parc, en plan parc botànic es diu, tipus amb plantes i arbres, i era, tipus, sincerament, em va agradar bastant. I era com res, tipus un parc, i ens va costar 2 euros l'entrada, i vam entrar allà a mirar com les plantes i tal. I hi havia flors tan maques, en plan, sin más, ens va agradar. Aquí jo estava morta, estava molt cansada. I llavors el dia següent vam anar al sud, o sigui, nosaltres estem al nord, però vam anar al sud, ens vam portar tàpers i vam anar a una platja del sud, no me'n recordo com es diu, Diego no sé què, Diego Hernández, pot ser? Bueno, això. Era maquíssima i ens van fer fotos sexy, reines, ens van fer, en plan, vam estar allà tot el dia prenent el sol com unes lagartes i va ser superguai. I ja està, llavors a la tarda havíem de fer surf i hagués sigut molt guai, però estàvem tan cansades que vam dir, és que jo no vull més sol, i al final no ho vam fer. I ens vam quedar en un bar jugant a l'Uno i va ser molt divertit. Després al tornar a casa ens vam fer com una hamburguesa, en plan, bof, i a la nit vam anar a un mirador. I ja està. I avui no sé quin és el plan, perquè avui, en plan, és el meu últim dia. I crec que anirem a la platja. I ja està. No ho sé. Però és guai perquè, o sigui, no tenia com moltes expectatives tampoc d'aquest viatge, perquè és en plan, jo vinc aquí a veure la meva amiga, que porta 5 mesos fora, en plan, vinc a veure la meva amiga, que justament està a Tenerife, saps? En plan, que fort, en plan, em sembla com super raro veure-la aquí. Però ja està, en plan, molt xulo, molt maco tot, molt verd, almenys al nord, i molt xulo. En plan, hi ha tantes coses que he de veure i tinc, en plan, estic tants pocs dies, però bueno, no passa res. Hi haurà una excusa per haver de tornar. El Marley. Moins lá. Giving outfit. She's giving out. Whoa, whoa. Amb la cançó, give me a style. Give me. Oh my God. She's giving outfit. She's giving hair. She's giving attitude. She's giving everything. Saludant. Que guai. Hola, què tal? Estem a dia... Quin dia estem? Crec que 16. Estem a dia 16. Hem anat a Canet. La platja. Estic a Canet i jo era verge de la platja de Canet. No m'havia banyat mai. Llavors... Però t'ha agradat? M'ha agradat moltíssim. T'ha agradat? Ai, això no ho hauríem de dir, saps? No ho hauríem de dir perquè... No vingueu a Canet, la platja és horrible. No, però com que no és famosa, no hi havia ningú. I ha sigut superdivertit. I ja està, ens hem posat negres. Hem estat tot el matí prenent el sol com unes lagartes. I xerrant. I xerrant, donant-li el pico. Hem de travessar ja? Sí. Vale. I ja està, donant-li molt el pico. I ja està, ens ho hem passat superbé, som les millors. Vinga, adeu. Hola, estic anant a la uni. Super divertit, a mitjans de juliol. Però perquè he de fer la matrícula. Perquè com que me'n vaig Erasmus, manifestant. En principi me'n vaig. Bueno, en segon, ara us ho dic. Però com que me'n vaig Erasmus, els d'Erasmus la fem abans. Llavors he d'anar ara i literalment he agafat la primera hora del matí perquè no em talli com tot el matí, sabeu? Vull tenir després tot el matí per disfrutar-lo. Llavors he d'anar a les 9:45 i tampoc és tan aviat. Però bueno, és igual. L'altra cosa, en principi me'n vaig Erasmus. O sigui, me'n vaig Erasmus. M'aniré d'Erasmus. L'únic que em falta apartament i em falta el vol. Però tot l'altre ho tinc. Bueno, tot l'altre ho tinc no, perquè no tinc en plan, la roba d'abric i tal, perquè em vaig a Suècia, que fotrà un fred increïble. Això no ho tinc, però tinc en plan les convalidacions, tinc tal, i ara em matriculo, vull dir, és que m'he d'anar per collons. Llavors, bueno, ja trobaré un apartament i ja agafaré els vols, alò no patim. Perquè en principi marxo d'aquí un mes, sabeu? Que fort, estic una mica nerviosa. Però tinc tantes ganes. Bueno, ja està. Estava aquí motivant-me amb la meva música i dic, ai, fa molt de temps que no xerro amb ells. Amb el meu videoblog. I, no sé, sento que potser quan parlo estic com queixant-me de si estic malament o no. I així que també estic bé. Aquesta setmana estic molt bé, l'estic disfrutant molt, em sento molt jo, estic romantitzant, estic fent tants TikToks, estic tan contenta ara mateix amb la vida, en plan... Bueno, tan contenta, no? En plan, no estic en mi mejor momento, però dins el que cap, comparat potser amb la setmana passada, estic bé.
sabeu? I estic romantitzant, m'estic vestint bona cada dia, no sé si es veu, però en plan, estic intentant fer un esforç com per, no sé, tot. I aquests dies estic en plan, hòstia, tenia dèficit de son i no m'ha agradat perquè, ostres, el dissabte comencen les Santes i estem a divendres, demà comencen les Santes! Bueno, no comencen, és el primer dia, o sigui, és una nit, que són les dissantes i després ja passen com 3 o 4 dies fins que no hi ha un altre dia de Santes. Però comencen les Santes i estic molt emocionada i no puc estar cansada. Llavors, no, això no pot ser, necessito dormir, necessito descansar, necessito estar en el meu millor, sí, estat mental. Bueno, ja està. Adéu, nois. Hola, nois. Estem anant, o sigui, és la primera nit de Santes. Bueno, compta com a... Sí, és dissantes. És un pre-Santes. Dissantes. Bueno, és un dissantes. I estem anant, és la primera nit, per això estem tan contentes. És la millor nit de l'any, de fet. És la millor nit. Perquè El millor ball de boomers. El millor ball de boomers, literal. Com es diu? Hotel Cochambre. I estem superemocionades. Sí, només amb el nom. Que et pot Només el... Les rotllanes de iaies, No, noies. serà genial. Nois, hem durat... bueno, 2 hores, Bueno, no Hem sortit de casa i 8. Per calentar motors. O sigui que hem durat com 1 hora i 40, posem-li 1 hora... Vaig jurar més ahir. A més, perquè portem com 15 minuts ben bons assegudes. M'estan revivint de vaig a dir. Hòstia, no puc més. Hem començat Bé, super a dalt. o sigui... Primera fila no, però desena fila del concert. A més, eren cançons com al principi, quan estàvem venint, i ja estàvem anant saltant cap allà, saps? Sí. Estàvem supercontentes. I quan hem estat davant, han fet totes les... Buah, Exacte. Han començat a fer temazo. Buah. Però com ha arribat un moment que... Ja, però ens hem marxat i quan hem marxat, hem anat enrere i han començat amb temazos també un altre cop. Ja. Que hem dit, joder, vaya moment per marxar. I després han començat a fer putes merdes. Ja, i tenim son. Així que farem un pensa d'aquests increïbles, ja. Bueno, és la primera nit per calentar... Primera nit, Bueno, se'ns ahir- perdona. Jo, la meva excusa és que porto el cansament d'ahir. Ah, tia, clar. Ahir jo estava davant de tot. Jo podria aguantar, però m'està costant una mica. No passa res, hi haurà molts DJs, el 25 hi ha DJs. Exacte, en plan, hem d'agafar forces pel 25, que és l'important. No, en plan, ara no sortirem fins al dia 25. Ja és veritat, divendres, ja és veritat. Tia! Chill! Sí, és veritat. Chill, nois, ens estem agobiant i encara queda una setmana per tornar a sortir. A aquella nit sí que la vull fer sencera. Autoconvencent-nos que La no vull fer passa res. sencera. Que no, és que no em ve de gust, no em quedaré en plan... Ja. Hi, July! Està plovent i és dia de Santes. És que mai no recordo haver viscut unes santes amb pluja. Jo tampoc. Però mai, Jo tampoc. Molt fort. Mai hem viscut unes santes amb pluja i ara plou moltíssim. I és el dia de la nit boja, no toca gens. No toca gens. Però bueno, no passa res, almenys tenim paraigües. Yeah. Yeah. Let's fucking go. Hola, Juliol! Wow. Uau, hola, no he dit res aquests dies, però són santes, nois. Estic tan contenta. Mira, us ensenyo el meu outfit perquè és super santer. És que tinc moltes coses al llit perquè estic preparant la maleta perquè demà marxo a les Azores. Llavors, vaig així. Super santera, la samarreta del 2013 i el bolso. Llavors, avui ha sigut el dia de la cursa, m'he mort. O sigui, he fet 5 quilòmetres i m'he mort. En plan, he hagut de caminar un rato perquè no podia respirar. Però ja està, en plan, ja està, ho he fet, estic contenta. He dormit 5 hores i l'he feta, en plan, l'he acabada. I llavors, amb això ja estic contenta. Però ja està, en plan, m'ho estic passant molt bé. Aquest any està sent molt xulo. No sé si és perquè vaig com relaxada, en plan, no tinc expectatives, saps? Si vull marxar, marxo. Si vull anar a algun lloc, vaig. Si no vull anar, doncs no hi vaig. No sé, no vull fer-ho tot. I ja està. Estic molt cansada. I avui és l'última nit, el No hi ha prou, que per mi és la meva preferida. A mi m'encanta aquesta nit. I demà ja marxem.
demà ja marxem. A les 12 sortim de casa, o sigui que tenim temps. I tinc aquí, en plan, tota la trupe... Mira, jo ja estic editant el blog de juliol. Anyways. Ai, són santes, eh? I després, quan sigui d'aquí un temps, diré... Buah, és que d'aquí un any tornaran a ser santes. Em queda molt encara. M'ho estic passant molt bé. M'agrada molt festa major a Mataró. Però bueno, ja està. No passa res, és el que toca, per això ho disfrutem tant, perquè és un cop a l'any. Però en plan, jolín, quin greu, és l'últim dia. Ploraré. Però ja està, estic molt demacrada, tinc molta son. I m'ha sortit un mussol, m'he hagut de posar crema, no es veu, però em molesta molt. I ja està. Uau! Santes de Mataró! No, perdó, no he acabat, però volia explicar una altra cosa. Ahir primer de tot vaig anar al concert de la Muixca i moltíssima gent de TikTok em va reconèixer, en plan, em va venir a saludar, tipus, ai, et connecta a TikTok. I em vaig sentir tan escoltada, en plan, no parlo sola en el meu TikTok i estic tan contenta. I em van demanar una foto. Va ser la primera foto que m'han demanat mai, en plan, em van dir, ens fem una foto amb tu, i dic, amb mi? Oh my god, vale. Ah! Però va ser... En plan, estic contenta. Em va fer molta il·lusió. La veritat és que em va fer molta il·lusió. I ja està, ho volia dir perquè s'ha de recordar, òbviament. I ja està. Bueno, va, vaig a disfrutar les santes. L'últim dia. Hola, nois. Aquest serà l'últim vídeo de juliol, encara queden com 2 dies per acabar el juliol, el mes. Però és que demà ja marxo a les Azores i així ja tinc el vídeo fet. I a més, tipus, ara ja a les Azores és com compta a l'agost. No ho conto a juliol. En plan, res, estarà un dia. I ja està, avui és el No n'hi ha prou i és la millor nit. Per mi és la millor nit. I la mama m'ha fet aquestes trenes. I ja està, estic emocionada. I ja està, només volia despedir-me. En plan, aquest mes hi ha hagut molts alts i baixos. Crec que en el videoblog només he posat... En plan, no he posat vídeos de jo dient el que sentia, perquè tampoc m'ha sortit i tampoc toca. Però aquest mes no ha sigut com super, en plan, a mi m'ha agradat, però hi ha hagut de tot. I m'ha passat super ràpid, a més. Però sento que hi ha hagut moltes nones, molt de tot, de... Pues estar més baixa, d'ànims, estar més... No sé, més contenta, més trista, més pensativa, més confosa, més de tot. I m'ha agradat perquè m'he adonat que en plan, em puc apoyar molt a les meves amigues. En plan, m'he adonat de qui tinc, de qui no tinc... No sé, m'ha agradat. En plan, comença una etapa, crec. En plan, o acaba una etapa. O les dos. I bueno, ja està. Adéu, juliol. Santes ha fet que siguis el millor mes de l'any, literalment. Però m'ha agradat molt les santes. I ja està. Un petó i ens veiem a l'agost. És que a l'agost se viene, en plan, viatges, literalment. O sigui, estarà tot viatges. No sé si faré un vlog sencer d'un mes o si no, en plan, faré com viatges i ja està. I després ja marxo d'Erasmus, que per cert no us ho he dit, però he firmat el contracte de l'apartament. I llavors, tinc apartament, en plan, em falta el vol i més coses, però en plan, tinc un apartament i sé on viuré. Que fort. Us estava dient que comença una etapa. Bueno, ja està. Adeu. Adeu, juliol. Mua. Bon dia, juliol. No sé com va això. No posis això, Estava provant com anava, que he vingut a buscar els AirPods. Doneu-li like i subscriviu-vos, que ja portem mig any i queda mig any més.